Hola, benvinguts a la feina de Nadal. Mireu, a la feina de Nadal us vull parlar dels errors típics que teniu en aquesta llista que veieu d'errors. En algunes classes ja vau començar a fer-les. En alguns vau fer més, altres menys. Us explicaré un per un quins són els errors bàsics que trobareu i la manera de corregir-los. El primer de tot és aquest d'aquí. One versus N. Mireu, one es refereix només al número 1, però es refereix al número. A o an es refereixen a la paraula u o un que posem a davant, a vegades de les paraules, però sense voler dir que estem parlant del número 1. Com per exemple quan dieu, jo què sé, he vist una pel·lícula molt xula. Doncs una no vol dir que ha estat una i no dos o tres, o que vulgueu donar molt d'èmfasi a què és la paraula una. Doncs llavors utilitzem aquest. Recordem A quan darrere ve una consonant. An quan darrere ve una vocal. One és un número i l'utilitzem només quan volem parlar del número 1. Hi havia un error per aquí baix i espero que el veiem ara. Un moment, aquí. Diu, jo tinc una granota. En aquest sentit, quan voleu dir una granota, no us referiu al número 1, no estem parlant del número 1. Simplement una paraula que coincideix amb un i que la posem davant de la paraula granota. En aquest cas, doncs hauríem de posar I have got a frog, no one frog. A més, error número 2, en aquesta frase s'han volgut posar les dues coses. Jo tinc un granota. Això d'aquests en trobareu uns quants. L'altre, com es diu hi ha? En anglès hi ha es diu there is, quan hi ha una cosa, there are, quan hi ha més d'una cosa. En aquesta frase d'aquí diu hi ha joguines. Doncs aquí posa hi ha de manera correcta, perquè there are és quan hi ha més d'una cosa, i aquí hi ha joguines. No fem cas ara de l'error d'ortografia que hi ha aquí, que és molt clar. Però el que no enganxa és la paraula an. No podem dir hi ha un joguines. Hem de dir hi ha joguines. I en el millor dels casos, fins i tot aquesta paraula, que segur que us sona a molts. Deixem com estava. Missing subject és el subjecte que hauria de ser i que no hi és. Recordem que el subjecte és explicat com si fos molt senzill, el protagonista de la frase. Hi ha moltes frases en la que el protagonista ha desaparegut. Mireu en aquesta, per exemple. Tinc un armari. Tinc és have got. D'acord. En català i en castellà podem oblidar-nos de que aquí ve la paraula jo, jo. Però en anglès no. En anglès hem de dir qui té l'armari. Doncs, I have got a cupboard. Una altra cosa és que cupboard no és la paraula, perquè cupboard és un armari de cuina. I aquí crec que es referia a un armari de posar-hi roba, que és un wardrobe. Però bé, a part d'això, missing subjects n'hi ha molt. Hi ha moltes oracions on falta el subjecte, el protagonista, la persona o cosa que fa l'acció del verb. Altre error típic, quan parleu dels colors. En aquesta redacció heu fet molts, perquè molts heu parlat del color de les parets, per exemple. En aquesta frase, is color pink, hi ha diversos errors. El primer és, com us he dit, aquí un verb, però no tinc el subjecte. Aprofito per dir-vos que quan no quedi clar qui és el subjecte, el millor de tot és posar it. I en aquest cas funciona. It is color pink. Tornem als colors. En anglès no cal posar color tota l'estona. És millor dir it is pink. És rosa. I ja s'entén. En català i en castellà tenim la mania de dir és de color rosa. Però estareu d'acord amb mi en que dir és rosa té exactament la mateixa informació i fins i tot potser és millor, perquè quan dius de color i després dius la paraula rosa ja s'entén que rosa és un color. Però bé, deixem això de banda perquè el català i el castellà són dues llengües que no són com l'anglès. I com que no són com l'anglès, poden fer com si diguéssim el que els doni la gana. Anem a l'altre error. Alguns de vosaltres heu confós el verb to be, que és ser, estar,
i tenir només quan és gana, l'edat, el fred i algunes altres coses que havíem dit, gana, set, què més havíem dit? I l'edat, però també aprofito per afegir-ho quan tenim fred o tenim calor. I el verb have got, que vol dir tenir, en el sentit de posseir, que tens una cosa que és teva. Hi ha hagut algunes frases en què hi havia errors d'aquest estil. A veure si la trobem aquí. Tinc una llitera. A part de que llitera està malament escrit, tinc no és I am. I a part de que aquí falta qui té la llitera, que sóc jo. Però I am és jo sóc, o jo estic. Per tant, I have got, i a més, one, home, jo no crec que estiguem parlant del número 1. I aquesta paraula malament escrita, diccionari, aquí no us penso dir jo com s'escriu, diccionari. I l'últim, l'error molt freqüent. Mireu, al català, quan parlem de la possessió, posem dues paraules, aquesta i aquesta, ara, així. L'anglès no, l'anglès és com el castellà. Oi que en castellà, per exemple, diem mi cotxe? En català diem el meu cotxe. Fixeu-vos una altra vegada en que en castellà diem mi cotxe. En canvi, per dir la mateixa informació en català, posem dues paraules. Doncs bé, l'anglès és com el castellà, en aquest cas. Altres vegades és més com el català. Però en aquest cas, my, mi, cotxe, car. Paraula per paraula, d'acord? Només una paraula, i això ho veiem en algun dels errors que ara no recordo on són. Ah, aquí. The, my sister. Aquesta paraula va fora. My sister, com en castellà. I aquí igual, la meva habitació, the my room, no, my room. Jo crec que amb aquests errors bàsics que es repeteixen i es repeteixen i es repeteixen sovint, teniu suficient per corregir el 90% dels errors que hi ha en les redaccions. Per finalitzar, espero que tingueu unes bones vacances. També espero que aproveiteu les vacances per repassar. Hi ha coses que no s'han d'oblidar. I jo no puc seguir el curs si no sabeu on us heu equivocat amb frases que precisament són les que hem estudiat durant el primer trimestre. Quan torneu, m'agradaria molt, per vosaltres i per veure que esteu aprenent anglès de veritat, que aquests errors sapiguéssiu com es corregeixen i que féssiu un esforç per no tornar-los a cometre. Que no passa res si es tornen a cometre, perquè ningú és perfecte. Però com a mínim, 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 necessito que sapigueu on us heu equivocat i per què. Merry Christmas and Happy New Year.